Aquest gener, l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí dissoldrà definitivament el Patronat de Turisme i l'Organisme de Gestió de les Instal·lacions i Activitats Museístiques. Durant el febrer es convocarà la primera sessió del nou Consell de Turisme, que en prendrà el relleu. L'equip de govern pensa que 6 anys després de la constitució dels dos organismes no ha millorat la gestió ni els resultats de l'activitat turística i per això ara aposten per una fórmula més funcional. I és un tema també d'organització per fer-ho més pràctic, per no fer un organisme tan formal que requereixi convocatòries formals, que requereixi nomenaments pels plens, etc. Volem unificar-ho i intentar doncs, que així sigui més funcional i més pràctic i també doncs, aprofitem no? I fem-ho més obert i que hi hagi més participació, sobretot de l'àmbit privat. Això és el que ens agradaria. La reorganització també comportarà canvis de personal. Enguany es crearà una plaça de tècnic superior per incorporar un cap de l'àrea de turisme. Així se substituirà l'actual gerent de l'INACMU, acusat d'assetjament sexual a una companya de feina l'any 2016. Tot i això, el govern municipal evita justificar els canvis per salvar el conflicte dels darrers anys amb el treballador i defensa que es necessita un perfil més qualificat. Que sigui doncs, una persona formada en l'àmbit turístic o de gestió cultural, no? I també doncs, una de les tasques seria la projecció o la coordinació de totes les accions derivades de les troballes dels gravats paleolítics de la cova de la Font Major. Al seu temps, el principal partit de l'oposició, Junts per l'Espluga, que va votar en contra dels canvis, lamenta que es digui que el patronat de turisme no funciona. I d'avui, amb aquests 4 anys de gairebé de mandat, no s'ha arribat a convocar ni a nomenar els representants d'aquests patronats. Per tant, és lògic que no hagi ni funcionat ni s'hagin complir les expectatives. Des del govern es defensa que no s'ha pogut convocar pels nombrosos canvis en el càrrec de secretaria i intervenció i que el nou Consell precisament no dependrà d'aquesta figura. A banda d'aquest 2023, l'Ajuntament també reestructurarà les àrees d'administració i del servei d'aigües amb la creació de 2 noves places. La primera ha de donar suport a secretaria i intervenció i la segona incorporació serà la d'un enginyer per coordinar totes les accions relacionades amb l'aigua. Aquest seria el primer pas per constituir l'empresa municipal d'Aigües.